Bueno, bon vespre a totes i a tots. Ens trobem aquí per parlar una mica sobre tot el tema del veïnatge dintre una jornada que organitza el Consorci d'Acció Social, que ha començat aquest matí i que ha durat fins ara. Ara aquí ens reunim per parlar una mica sobre com l'espai públic pot també esdevenir un espai socioeducatiu amb en Pere Soler. En Pere és una persona que ha viscut durant 30 anys aquí a la ciutat d'Olot, sent un veí més d'aquí a la Garrotxa, i actualment està treballant i visquent a Girona, està dintre del Departament de Pedagogia de la Universitat de Girona i també és el director d'un màster interuniversitari de joventut. Llavors us deixo amb la seva paraula perquè segurament ens deleitarà i ell en sap molt més que jo com a mi. Gràcies, Carla. Bueno, no sé si us deleitaré o no, però en tot cas la meva idea és conversar. De fet, estem en un mercat de conversa i proximitat i l'encàrrec que tinc jo és que us parli una estona de com podem entendre l'espai públic com un espai socioeducatiu, però la meva idea és jo fer una primera intervenció i després poder sentir l'opinió de la gent que esteu ara aquí o dels que puguin passar si tenim el poder de traure'ls i fer que es quedin una estoneta. Per tant, enteneu que és un espai obert i que si acabem participant tots serà un èxit. El primer que vull fer és felicitar el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa per la iniciativa que ha tingut de muntar una jornada, perquè portem aquí alguns des del dematí a les 9 amb una ponència marc, amb un espai de tallers i després a la tarda amb 4 espais més com aquest que hi ha hagut, que de fet això és el segon dia, un primer dia ja va ser dilluns d'aquesta setmana, i jo crec que és un encert muntar un mercat, que és com ho han titulat ells, justament per tractar un tema com aquest, que és l'ús de l'espai públic, el tema de les relacions veïnals, el tema del treball comunitari, per moltes raons, i algunes de les quals segurament en parlarem ara d'aquí una estona, i a més fer-ho de la manera que ho han fet, fugint dels formats potser a vegades excessivament acadèmics, allunyats de l'espai públic, allunyats del veïnatge, de les persones, sense les quals probablement res del que parlarem es pot portar a terme. Modificar l'espai públic, modificar les relacions nostres, canviar la manera de concebre la ciutat. Està molt bé que hi hagi gent que ho pensi, però si no ho acabem vivint i assumint i compartint els que fem ciutat, no deixa de ser paraules buides, no? Per tant, vull deixar constància d'aquest agraïment al Consorci per la idea i per l'encert. I també aprofito per agrair a l'Eduard Carreras que m'hagi convidat avui a estar aquí. Tinc la sort d'estar en una cadira més tova que la vostra, però en principi la meva idea és poder parlar amb vosaltres igualment. I dit això, també vull afegir una última cosa abans de començar, que per mi és un privilegi poder estar a la plaça Major de la... De fet, jo no soc nascut a Olot, però és com si ho fos. Si a mi em demanen què ets tu, jo dic soc olotí perquè vaig venir aquí als 4 anys i tinc 2 records de la meva infància a Sant Joan les Abadeses. Vull dir que soc veí, diguem-ho així, no soc de molt lluny, tampoc, no? I dic que és un privilegi perquè en aquesta plaça jo hi he fet moltes coses, hi he ballat els cavallets, hi he portat marrans, hi he jugat a pilota, hi he fet concursos de curses de granotes, en fi, hi he jugat a bàsquet, hi he cantat cançons, hi he vingut a molts concerts, hi he ballat, però mai havia estat assentat en un sofà, amb una catifa, amb unes cadires... I és a la plaça Major, vull dir que per mi té un valor especial, és la plaça dels gegants, els que són d'aquí, és la plaça dels gegants, això té un cert simbolisme, no? I per tant, poder fer avui això aquí doncs em fa una certa gràcia, a part de que ho faig amb alguns de vosaltres que us conec i que sé perfectament que compartiu aquesta sensació per a l'espai de lo que és i perquè també enteneu del tema i espero que m'ajudeu a dir-hi coses i a posar-hi cullerada, no? Bé, jo començaré, no sé el que em durarà, però espero no parlar més i si no, Carles, si tu controles el temps, perquè jo no porto rellotge, màxim mitja horeta i després que l'altra mitja hora que hi hagi sigui per poder parlar tots del que ens sembli. Primer donaré unes quantes idees i són 4 temes dels que si puc dir alguna cosa. El primer és molt breu, és de la ciutat industrial a la ciutat informacional o postindustrial o global, jo l'he titulat, i és molt ràpid. Són 2 idees que jo crec que les compartim tots, però que crec que si les posem de partida ens situarà a marcar una mica el que vull venir a explicar, no? Fa uns anys, i no fa tant, el model de ciutat que tots teníem, vivíem i concebíem era el d'una ciutat industrial, no?
una ciutat que es havia format en barris sencers, en els extraradis urbans de les grans ciutats, en zones marginals. Ciutats com Olot no era tan evident això, però també els barris es van configurar molt a la perifèria d'un nucli antic, en aquest moment en diem, que era el nucli de la ciutat, però que tenien uns determinats dèficits. No? El carrer, en aquestes ciutats, era un lloc de joc i de relació social, no perquè estigués pensat educativament i hi haguessin programes i projectes, justament era l'espai de joc i de relacions socials perquè no hi havia polítiques educatives i polítiques socials que donessin una alternativa. No hi havia els equipaments públics on anar-nos a reunir i anar a fer activitats. Per tant, el carrer acabava sent l'espai, perquè era l'espai de la trobada i la relació, amb lo bo i lo dolent que pogués haver-hi. Després, si cal, en parlem. Probablement alguns carrers avui són més segurs que abans, probablement estan més equipats, estan més ben pensats, però també probablement en molts llocs són menys utilitzats, hi ha menys espai de relació, hi ha menys espais de trobada, de convivència, hi ha molts aspectes que al llarg del dia d'avui, amb les diferents xerrades que m'han precedit, han sortit, no? Suposo que n'hi ha sortit, no? El model que tenim de ritme de vida, hi ha molts aspectes que tenen a veure amb això i si voleu hi entrarem, no? Al costat d'aquest model de ciutat industrial ens trobem ara en un model de ciutat postindustrial, informacional, podríem dir global, també pel model que ens sobrepassa a nosaltres. I aquest model de ciutat està més centrada en albergar, en contenir serveis, més preparada pel consum i menys per la producció. El model anterior era un model que s'estructurava al voltant dels llocs de treball, de la feina. Els carrers, dels barris, hi havia les indústries, les fàbriques, les fusteries, els tallers mecànics, els llocs on es feien els productes. Això ho hem anat eliminant, ho hem anat portant amb encert, probablement, en polígons on es treballen aquestes matèries primeres, i a dintre de la ciutat ens hi han quedat bàsicament els espais d'oci, els espais de consum i els espais de serveis. No? Per tant, ha canviat una mica la funció del que és la ciutat o el nucli en el que viu la gent. No? S'instal·len en aquestes ciutats més modernes, els grans centres comercials, i hi ha un altre factor que determina el model i les problemàtiques que d'alguna manera apareixeran en les ciutats, que és l'arribada de molta gent nouvinguda. Ve gent, comença amb aquest model de la globalització, les fronteres en molts àmbits, no tot arreu en voldríem, però en molts àmbits desapareixen, hi ha un flux de gent que va i ve, i hi ha llocs on hi ha més gent que ve que no pas marxa. I per tant, hi ha ciutats que creixen sense massa estructura, sense massa previsió, sense massa càlcul de què volia dir això amb aquesta gent nouvinguda. No? I el carrer deixa de ser un espai de relació social principalment, un espai de joc i de veïnatge, per donar pas a un espai urbà equipat per un ús polivalent i simultani alhora, on la rapidesa i la mobilitat són la tònica principal. No? Olot no deixa de ser una ciutat petiteta, un poble. Jo crec que en molts aspectes, després en podem parlar, no pateix encara almenys alguns dels dèficits que pateixen ciutats més grans. Però si el model que tenim de futur és el de les ciutats grans, doncs potser és el moment de parlar-ne. No? Què passa en molts casos? Doncs que la gent va i ve, va de pressa, en parlàvem abans, no saluda als altres. En un lloc com Olot probablement la majoria us coneixeu si feu el mateix circuit, però poques vegades la gent té aquella relació que abans hi havia en els pobles d'aturar-se i poder parlar. Primer perquè el ritme de treball que tenim tots ens obliga a anar per feina. Segona perquè en molts casos la gent es mou amb cotxe. Tercera, perquè en les grans ciutats això és multiplicat per 1000 i les ciutats s'han configurat a partir d'una xarxa d'entrada i sortida de la gent de la ciutat per anar a treballar. Si escolteu Catalunya Ràdio o el RAC, el dematí bona part de l'horari, és per saber com entren i com surten la gent de Barcelona. Vull dir, aquest és el ritme de vida, no? I les hores que es passen fent aquest circuit anant i tornant. No hi ha espai de trobada, no hi ha espai de veïnatge. Quan arribes a casa després d'aquestes hores de cotxe i no sé quantes hores de feina, el que no tens probablement és ganes de trobar-te el veí a l'ascensor i que comenci a parlar. La gent puja amb l'ascensor, no per l'escala, perquè a l'escala trobaves la gent, a l'ascensor no el trobes. Els replans, aquest dematí en parlaven, els pisos nous estan fets amb portes aquestes d'aïllament pel tema d'incendis, i no veus ni el replà de l'escala, no veus ni les entrades dels altres veïns, de manera que pots entrar al teu pis, com aquell qui diu, siguent un desconegut del veí que tens a davant, a darrere i a sota. Això és el veïnatge. Després en podem parlar. Quines conseqüències té això? Entenent que tothom té dret a portar el ritme que vol. Avui també sortia en altres espais, no? Abans la gent del poble es coneixia tothom, tant que a vegades això era agobiant, tant que jo conec gent que m'ha dit
Jo he marxat de viure del meu poble, de la meva ciutat, més gran que Olot, i me n'he anat a Barcelona perquè jo el que valoro és l'anonimat, és poder estar en un lloc, fer el que vulgui, pensar el que vulgui, vestir com vulgui i ser com vulgui sense que ningú qüestioni. Si això ho fas en segons quins nuclis, tothom sap què penses, què fas, on vas, què dius, com vesteixes... Però, esclar, aquest anonimat té unes conseqüències. I si pensem d'un model de ciutat educativa, després en parlarem, hi ha uns valors que poden estar molt bé, però n'hi ha uns altres que un model de ciutat probablement acollidora, respectuosa, de veïnatge, tal com alguns la pensem, és un model on les relacions socials són fonamentals. Hi ha d'haver coneixement de l'altre i l'altre de tu, no? D'això en parlarem si no m'entretinc massa. Per tant, hi ha altres espais de relació social en aquestes noves ciutats, el centre comercial, els equipaments públics, són espais públics, els equipaments públics, l'oferta privada d'activitats d'oci, que ocupa cada vegada més, i en molts casos, en moltes ciutats, aquesta oferta privada d'oci acaba menjant-se l'espai públic, les terrasses, sabeu que aquí potser no és molt evident, però en determinades ciutats de l'àmbit català han tingut i tenen un conflicte molt gran amb com es privatitza els espais públics, no? Hi ha carrers on per poder passar per la vorera amb un cotxet has de baixar de la vorera perquè les terrasses dels bars, dels restaurants han anat ocupant aquell espai que era per passejar els veïns, no? Això també té a veure segurament amb aquest model de ciutat, com la concebem i per quin tipus de persones està pensat, no? I l'altre espai públic, que avui també ha anat sortint, si heu anat seguint els debats i que si voleu hi podem entrar també, que és un espai públic no físic, però que és molt important avui, que és l'espai virtual, no? Les relacions avui de determinades generacions són tan o més importants en aquest espai virtual, en aquestes xarxes socials que creen també teixit social, com abans ho podien ser, en el cas d'Olot, el mercat firal, on baixaven els pagesos i feien el que avui farien els WhatsApp, però els feien en directe i en viu, no? Si voleu també en podem parlar d'això. Alguns apunts. Més de la meitat de la població mundial viu en ciutats en aquest moment i s'espera que d'aquí 30 anys hi visqui el 70% de la població mundial en ciutats. Però, a canvi del que podem pensar, només un 37% de les àrees residencials han estat planificades urbanament, no han estat planificades. I a més, augmenta la població a les ciutats, es constata que hi ha una reducció de l'espai públic, és a dir, augmenta la gent que va a viure a la ciutat, però aquest espai públic, que seria la plaça que estem avui, no estan augmentant, s'estan reduint. La gent es concentra en grans edificis, que són espais privats particulars de cada un, i la zona que queda pública és poca. I quan n'hi ha, en els últims anys s'ha anat privatitzant per oci, per restauració, per espais privats. Hi ha casos en els que determinats carrers ja es tanquen a l'entrada, hi ha un portal a l'entrada que per entrar al carrer aquell has de ser un veí d'aquella zona, no? O blocs de pisos que la zona del voltant està tota avellada, que per entrar dintre hi has de tenir una targeta o el codi per utilitzar els metres que s'aproximes a l'edifici, no? Això és discutible quin és el valor que hi ha darrere, és discutible. És molt clar quin és el valor que hi ha darrere, però ens podem qüestionar si és el model de ciutat que entenem que seria educativa. Avanço un segon punt. Què ens diuen algunes cartes i declaracions, que no, evidentment no us explicaré ara, però que val la pena tenir-los present, perquè són declaracions que moltes de les ciutats i pobles de Catalunya han estat signades a favor d'aquestes declaracions, no? Jo us en enumeraré 3 només, que són marcs de referència clars. Una, molt evident, la Carta de Ciutats Educadores, que, entre altres coses, diu: el govern municipal haurà de dotar la ciutat dels espais, equipaments i serveis públics adients al desenvolupament personal, social, moral i cultural de tots els seus habitants, amb atenció especial a la infància i a la joventut. Són 2 col·lectius que es prioritzen. 2 col·lectius, després, quan entrem a parlar, si voleu, de determinats programes, que són els que més sempre es queixen i reivindiquen que les ciutats siguin educatives, perquè ells perceben que les ciutats que fem no estan pensades per ells. Estan pensant per un model d'home, per tant mascle, treballador, amb un maletí, amb un trajo i que va i ve. Estan pensades en aquest prototipus de persona. I, en canvi, les declaracions que hi ha posen l'accent no en aquesta figura, sinó en el d'un infant o en el d'un jove que ha d'utilitzar la ciutat per créixer, per aprendre i per formar-se com a ciutadà. Una segona declaració que existeix i una carta també vigent en aquests moments
és la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat. Aquesta carta és de l'any 2000, està signada també per molts municipis, i aquesta carta diu: l'espai a la ciutat és avui l'espai de totes les trobades i, per tant, de totes les possibilitats. També és el terreny de totes les contradiccions i de tots els perills. No ho diu la carta, però ho dic jo, i afegeixo, perquè això és un element que, si voleu, podem discutir. Aquest dematí sortia, no? L'espai públic és l'espai del conflicte. Si no hi hagués conflicte, no seria un espai públic, no seria un espai educatiu, no seria un espai enriquidor. És un espai del conflicte perquè ens trobem les persones que pensem diferents, passem, és un espai per força d'obligat, per això és públic, d'encontre. Altra cosa és si l'aprofitem per créixer, per descobrir l'altre, per entendre'ns, per dialogar i per arribar a una forma d'entesa que ens faci el màxim de possible i rica la vida per tots. Quan l'altre l'evitem perquè no ens agrada, és un desconegut, la reconem, no hi establim diàleg, no hi establim conversa, acabem fent prejudici de l'altre, acabem tinguent espais de la ciutat que ens fan por. Jo sempre explico anècdotes de la universitat d'aquests anys. Sempre totes les ciutats tenen un sector o un barri o un carrer que corre la rumorologia, que és el lloc on no és segur passar-hi, no? A Girona, a Barcelona, tots diríeu la mina, no? Segur. A Girona diríeu Vilarroja i Font de la Pólvora. A Olot, no sé, jo ara no hi estic vivint, però quan hi vivia era Sant Roc, no? En un lloc que diu, oh, allà dalt, no? I després descobreixes que és totalment mentida, això. Tu hi vas i és un lloc com un altre. I pots passejar, i pots anar. Tots aquests llocs que he dit, avui per avui, són llocs segurs. Són llocs segurs. Altra cosa és el prejudici que la gent té, no? I el que acaba generant respecte a la gent que hi viu i respecte a la imatge que ens en fem dels que no hi vivim, no? Com fem ciutats acollidores, respectuoses, educatives, amb aquesta forma de concebre la ciutat? L'article 19è d'aquesta Carta de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat es titula, no el llegiré, però el títol de l'article i és llarg, es titula Dret a un urbanisme harmoniós i sostenible. I la tercera declaració, que només vull mencionar i prou, és la més recent, que és del 2007, es titula El dret a la ciutat en la Declaració Universal dels Drets Humans Emergents. Hi ha una declaració dels drets humans, que no és la que tots coneixem, n'hi ha una que es va fer, la que tots coneixem és de l'any 48, si no m'equivoco, i aquesta que dic jo és del 2007. Són drets humans que encara no han estat consensuats per tota la comunitat internacional, però que es diuen emergents perquè són nous drets que es considera que amb aquests ja més de 50 anys de la primera declaració són quasi d'obligat compliment, no? Per fer una vida digna per tots els ciutadans del planeta, no? I aquesta declaració de drets emergents diu la ciutat, les condicions per la seva realització política, econòmica, social, cultural i ecològica. I aquesta declaració diu 4 coses que només vull ressaltar molt ràpidament. Les 4 proposen un canvi de paradigma del que ha de ser la ciutat. I abans, quan us he fet el comentari de la ciutat industrial o la postindustrial, us ho he mencionat, no? Diu que s'abordi el paradigma, el canvi de paradigma, que fins ara basava les ciutats en la producció, que exclou a la meitat de la població i no garanteix la igualtat d'oportunitats. La meitat, avui diria jo, més de la meitat de la població de les ciutats no treballa. No treballa perquè no té feina. No treballa perquè ha acabat la seva vida laboral i viuen molts anys, per sort, la població encara. I no treballa perquè no estan en edat laboral per treballar. Per tant, si excloem això, la ciutat té més població que no articula la seva vida al voltant del treball que no pas que sí li articula. I, en canvi, el model continua sent el de la ciutat pensada al voltant d'aquest eix central, no? I aquesta declaració dels drets humans emergents planteja això i diu que probablement les ciutats s'haurien de, en un futur, s'haurien de pensar, el centre de les ciutats hauria de ser, ells diuen 2 coses, la reproducció, és a dir, la maternitat, la paternitat, el naixement, els primers anys de vida de les noves generacions, i la vida quotidiana. I la vida quotidiana jo entenc anar a comprar, passejar, dormir, l'oci segurament, no? La vida quotidiana, aquelles coses que fas habitualment, evidentment, una part de la vida és treballar, però no és la major part de la vida.
comptant que una persona amb sort d'avui comença a treballar als 30 i acaba als 70, en treballa 40, i l'esperança de vida, avui per avui, està per sobre dels 80. Per tant, queda clar que n'hi ha més a fora que no pas a dintre del treball, no? La tercera cosa que diu és les ciutats potser hauran de ser policèntriques, mentre que avui tenim un model de ciutats que hi ha un nucli a partir del qual s'estructura la major part de la ciutat. Pensades des de l'experiència de les persones, per tant, que els ciutadans en siguin protagonistes. No que hi hagi un urbanista que hagi decidit que farem una plaça, avui algú aquesta tarda ho comentava, no? I posarem uns parterres aquí que van molt bé. Parterres en els quals és difícil que hi creixi res perquè els nens que hi juguen, les festes majors, els balls... potser respon a una arquitectura que queda molt bé, però la funcionalitat dels habitants no sé si li hauríem posat, no ho sé. Probablement els nens que juguen a pilota no li hauríem posat. I la quarta que diu obert i segura a tota la diversitat humana. Planteja aquestes quatre coses, aquesta Declaració Universal dels Drets Emergents. Era el segon tema. El tercer tema que us vull plantejar, i ens en queda, estic allà a la meitat, ens en queda una altra part d'aquest, és algunes propostes que ja es fan a partir d'aquestes declaracions i d'aquest escenari primer que us he plantejat. Un que jo crec que és de sentit comú, però deixeu-me que ho digui. Jo crec que compartirem, i després si no ho discutim, que un espai públic hauria de ser un lloc comú, un lloc on fos de tots, no? Que tots ens en sentíssim protagonistes, tots ens en sentíssim responsables i tots ens en sentíssim que en formem part. Per alguna raó, per la que sigui, podem discutir quines poden ser aquestes excuses, no? Un lloc de trobada, de visibilització, d'atenció, de negociació, de debat, d'encontre, i que on es facin latents les problemàtiques de la ciutat. Per tant, que hi hagi un conflicte perquè els joves es reuneixen i fan soroll, jo crec que és saludable. Que hi hagi un conflicte perquè la gent gran vol estar-hi i no pot, és saludable. Que hi hagi un conflicte perquè les persones que passegen mainada en cotxets no tinguin espai, és saludable. És saludable qui sigui. I encara seria més saludable que tinguéssim l'habilitat i l'encert de poder utilitzar això educativament, negociar-ho, aprendre'm i buscar la forma que aquest espai sigui el màxim de respectuós per tots. Després veurem alguns possibles exemples si tenim temps. Hi ha 3 criteris que poden donar-nos pistes, i els diré molt ràpid. El primer criteri, l'accessibilitat i l'urbanisme inclusiu, que doni veu al màxim de gent. I quan dic el màxim de gent vull dir el que pensem tots, no? Generacionalment, els infants, els joves, els adults, la gent gran, els homes i a les dones, la gent amb determinades capacitats i la gent amb determinades discapacitats. Tot el panorama de discapacitats que us podeu imaginar. Els que no s'hi veuen, els que no s'hi senten, els que tenen problemes mentals, els que necessiten problemes, els que tenen problemes de mobilitat i necessiten alguna manera per desplaçar-se. La ciutat ha de ser acollidora de tota aquesta gent i hauria d'estar pensada per tots, no? És de sentit comú i jo crec que tots ho sabem. Però el que no tenim tan clar és com aplicar-ho en un model de ciutat que tot això ho integri, no? La política urbanística neoliberal que jo crec que predomina a Europa i Amèrica encara, a la major part de països d'Amèrica almenys, és una política que no ha tingut en compte això prioritàriament. Ha tingut en compte altres criteris a l'hora de pensar aquest disseny d'urbanisme, no? Ha tingut en compte l'aspecte estètic, que quedi bé. Aquest dematí algú comentava, i jo no ho segueixo tant de la vora, que el Firalet ha tingut premis d'urbanisme fantàstics, però hi ha gent d'Olot que qüestiona si la forma en què l'han fet era la millor de totes les possibles, no? I deien que per sort s'ha aconseguit ara que la part que us queda de Firal i el que connectarà amb el Firalet ha estat una mica més participatiu i la gent d'Olot ja ha pogut dir algunes coses. Potser haureu canviat tant el disseny que no tindrà cap premi, però potser serà molt més funcional. No ho sé, jo ho ignoro, això en tot cas ho direu els que sou aquí i els que viviu a Olot directament, no? Però tots segurament podríem dir anècdotes i exemples, jo els podria parlar d'anècdotes i exemples d'edificis públics de la universitat, com s'han fet i que han guanyat premis, però al cap d'un any el que hem hagut de fer perquè servissin per fer allò que han de servir, que és fer-hi classes, que ens sentin com parlem, que hi puguin entrar sense caure i que la gent pugui entrar i sortir sense problemes. Lo bàsic, que hi pugui entrar i sortir. I això passa amb l'espai públic, no? Per tant, aquesta visió, jo deia neoliberal, que funciona a partir d'altres criteris que no són els de l'ús, realment. Hi ha el concepte de necrourbanisme, no?
El concepte d'ecourbanisme s'ha inventat per part d'alguns arquitectes perquè estan en contra d'aquest model neoliberal que el que busca és reduir la funcionalitat de l'espai a la circulació de mercaderies i capital. Això sí que funcioni, però no de persones. El que és important és que les mercaderies i el capital funcionin, entrin bé i surtin. Una mica el que passa amb els debats de quan alguns veïns demanen que el carrer es pugui passejar i surt el debat de la gent que té el comerç i diu és que nosaltres, si feu això, no podem viure perquè el negoci està aquí i si no entren els cotxes ens entra... Bueno, és un conflicte, és el que abans dèiem. La ciutat educativa és aquella que sap resoldre aquest conflicte, però el sap resoldre a través d'un procés d'aprenentatge mutu. Hem d'aprendre que hi ha gent que ha de viure d'això, de les mercaderies i del flux que entra i surt, però també han d'aprendre ells que aquest espai no és només per ells, sinó que és per tots, perquè les mares i els pares puguin passejar, que els nens hi puguin anar amb seguretat. Les places, en aquest model que jo qüestiono, que no sóc l'únic, es conformen com a lloc de pas, no un lloc on fer-hi vida. Moltes places, i aquest matí ensenyaven algunes fotos, com que la gent s'hi atura i a vegades s'utilitzen de nit per a altres coses, hi ha molts parcs que es tanquen. A Girona tenim ja els parcs més macos de Girona a partir de les 9 o les 10 del vespre, tant hi fa que sigui estiu com hivern, es tanquen perquè si no es considera que es fa un ús pervers d'aquell espai públic. A molts carrers les càmeres de vigilància treuen l'intimitat perquè es considera que són perillosos, si no. Hi ha molts llocs i molts raconets de les ciutats que s'hi posen obstacles persuasius perquè ningú s'hi pugui quedar a dormir perquè fa mal efecte i incomoda. El problema no és resoldre que hi dormi algú, el problema és fer que no dormi allà. Si dorm en un lloc que no es veu, el problema desapareix, no? I un altre problema d'aquestes ciutats, evidentment, és el turisme, no? Com l'ús massiu de venda d'un espai públic pel consum i el turisme acaba trencant les relacions de veïnatge. Això sabeu que és un problema que s'està vivint molt intensament a Barcelona, l'estem ja vivint també molt directament a Girona, en el barri vell. Els pisos, als carrers, ja no pots fer reunions de veïns perquè els veïns no viuen allà, allà hi viuen turistes que hi estan una setmana amb l'Airbnb aquest i per tant deixa d'haver-hi veïnatge. Això porta negoci, però porta negoci a determinades persones que potser ja ni viuen a la mateixa ciutat, no? Tota aquella situació, per alguns potser melancòlica fins i tot, de que la gent treia la cadira al carrer, se sentava i feia tertúlia, jo encara ho havia viscut. Jo recordo que veníem d'Eissa, passava per Castellfollit i tot el carrer de Castellfollit era ple de cadires a la part aquella que ara ja no hi passem perquè passem pel túnel, no? Bueno, potser això no tornarà perquè potser el model de ciutat que el segle XXI no ha de ser aquest, però entre aquest que hi havia la gent al carrer i el d'ara, en una de les sessions anteriors que jo estava, on els joves parlaven que aquesta relació que feien al carrer la fan per WhatsApp, doncs no sé si aquest és l'espai de veïnatge que pensem per una ciutat que sigui realment educativa, sense deixar de ser incompatibles les xarxes segurament, Segona idea, he dit l'accessibilitat i l'urbanisme inclusiu, la democràcia participativa. Vaig molt ràpid amb aquest. Hi hauria molt a discutir, però té a veure amb una idea clau, que és que aquest espai públic no sigui decidit per uns experts en un despatx, sinó que sigui decidit participativament, per quanta més gent millor, perquè farà que se'l sentin seu, un criteri elemental. I aquí només vull aportar un element més al debat, si voleu, alguns exemples que tenen, evidentment, les seves dificultats, però que hi tenen els seus encerts, i el vull posar sobre la taula perquè, si voleu, també en podem parlar. L'experiència de gestió d'equipaments públics, equipaments socioculturals, que el que fan és enfortir la ciutat, el que fan és aquest concepte que està de moda ara, que és empoderar els ciutadans en sentir-se protagonistes actius de l'entorn en el qual viuen, a través de fer que la gestió d'aquests equipaments públics o d'aquests espais públics sigui portat per un model de gestió participativa. És a dir, no gestiona, l'equipament continua sent públic, però la gestió passa a ser participativa amb això que es diu gestió ciutadana. Una comunitat de veïns es fa responsables de gestionar un espai públic, amb totes les repercussions que comporti, des de contractar les persones, si se n'han de contractar de professionals, fins a pagar els desperfectes, fins a fer el manteniment, amb un conveni que s'assigna amb l'administració, que de fet és la que té la titularitat. Això té molts avantatges per aquest model de fer
copartíceps, en aquest cas partíceps del tot, perquè passa a ser un espai autogestionat pràcticament per una comunitat concreta que són els veïns. El problema és trobar una comunitat de veïns que ho vulgui fer i el problema, encara la dificultat més gran, és que aquesta comunitat de veïns, aquesta associació, aquesta entitat, sigui realment representant d'aquella comunitat, que no acabi sent un segment dels veïns que s'apropia de la gestió d'allò i s'ho fa seu, no? I això no sempre és fàcil d'aconseguir de trobar. I el tercer element que volia posar en aquest tercer punt que estic tratant, que té a veure, he parlat de l'urbanisme inclusiu, de la democràcia participativa, i el tercer és justament aquest objectiu per mi molt clar i molt que té a veure amb un objectiu final d'una ciutat que vulgui ser educadora, que és la d'apoderar els propis ciutadans, els propis veïns, els propis habitants que estan en aquesta ciutat. Utilitzo els tres termes per no excloure ningú, perquè amb ciutadans, depèn de com algú concebi, exclouré determinades persones que no tenen papers, no. Jo els conto a tots els que viuen a la ciutat, amb les condicions que sigui, no? Aquest apoderament, perquè jo parteixo d'una idea d'apoderament que no sé si el compartiríem tots, no té res a veure amb lo de l'emprenedoria i amb aquest objectiu que per mi respon més a aquest model neoliberal, que jo no comparteixo en molts aspectes. Parteixo amb un model d'apoderament que el que busca, bàsicament, és que les persones puguin decidir i actuar amb allò que pensen de forma coherent amb la seva forma de viure i d'entendre, no? I per aconseguir això fa falta una cosa bàsica i elemental que estarem d'acord tots. Fa falta formació, fa falta educació, no? Quantes més capacitats, millor, no? Avui a tots se'ns fa creure que tenim capacitat de decisió, però jo el límit el poso en que no tenim capacitat d'actuació. Podem decidir, però no podem actuar. Hi ha exemples molt elementals, no? Els joves poden decidir marxar de casa. Són majors d'edat, els hem format més que mai, tenen més formació que mai els joves d'avui, i poden decidir marxar de casa. Però ho poden fer, a la pràctica poden actuar coherentment amb aquesta decisió perquè són suficientment capacitats com per portar una economia domèstica i sols i marxar. Doncs molts joves no poden, perquè no poden marxar, perquè no poden adquirir un habitatge, no el poden mantenir, no tenen una feina, no poden fer-ho. Això és com si jo digués, jo ja tinc el coneixement per portar un cotxe, m'he tret un carnet fins i tot, tinc el permís, però no puc comprar un cotxe perquè no tinc ingressos, no? Per mi una persona apoderada és aquella que pot decidir i actuar. Per tant, les ciutats ens permeten prendre decisions sobre la ciutat i ens permeten actuar d'acord amb aquestes decisions. Aquest és el repte, jo crec, difícil d'una ciutat que realment volgués treballar en un nivell màxim aquest compromís de fer forta la comunitat. I això té més sentit que mai en un dia com avui, que pràcticament sembla que estigui fent el míting de clausura de la campanya electoral, on no se'ns deixa ni decidir, ja no dic actuar d'acord amb això, no? Justament aquest és el criteri que jo crec que va en contra de tots els principis més elementals i que jo crec que fem molt ben fet de fer el que estem fent. I té sentit perquè el que està passant aquests dies per mi és un exemple fantàstic d'apropiació de l'espai públic. Moltes de les manifestacions en les que jo he anat, els joves, que eren els que amb més proporció hi estaven, cridaven justament als carrers seran sempre nostres, no? Perquè és això, l'espai públic hauria de ser així, si més no. Passa que hi ha una reflexió també interessant a fer al respecte. L'últim espai, quan un està molt fotut que perd, quin és? És el carrer. Quan no tens el lloc on estar, et queda el carrer només, que és on malauradament molta gent acaba, al carrer. Però el primer lloc on els estats, on el poder, on les autoritats volen ocupar quan hi ha problemes, també és justament al carrer. I aquests dies ho hem vist i no sé si ho acabarem veient algun dia d'aquests propers dels que tenim per davant, no? Porto 40 minuts? Doncs ja acabo. Vaig ràpid a l'últim punt. A l'últim punt volia dir-vos 6 idees i obrim la tertúlia i el debat. 6 idees, si voleu, per repensar l'espai públic. Una idea, un espai homogeni que no vol dir que tot sigui igual, sinó un espai on no hi hagi una exclusió entre el nucli i la perifèria,
un espai que estigui ben cosit. Com podem cosir bé les ciutats? Cosir bé les ciutats vol dir fer espai de trànsit en els diferents sentits de la ciutat, on tots els col·lectius, els infants, els joves, la gent amb diferents problemàtiques, la gent nouvinguda que no entén potser la simbologia de la ciutat, que es puguin sentir segurs en aquesta ciutat, no? Aquest seria un criteri, jo crec. Un segon criteri, una segona idea, seria diferents escales de construcció física i mental de l'espai urbà. Lliga molt amb la primera, no? Que pensem en un model de ciutat per nens, pensem en un model de ciutat per joves, pensem en un model de ciutat, és a dir, fem diferents mapes de la ciutat i pensem quins espais tenen cada un d'aquests segments i a on es troben, a on es relacionen, quins són els espais públics que tenen per fer un ús propi de la ciutat, aquests diferents col·lectius. Això ens ajudaria molt a acostar-nos a aquest model de ciutat. Una tercera idea seria aprendre de l'espai públic, entendre l'espai públic com un potent agent educatiu. Hi ha una frase molt il·lustrativa d'això, que és d'en Robert Stevenson, el que va fer l'Illa del Tresor, no? Que diu: l'infant que no aprèn al carrer és perquè no té capacitat d'aprendre de cap manera. És a dir, el carrer és l'escola més potent d'aprenentatge. D'acord, estarem d'acord que la institució més seriosa que hem muntat és l'escola. Potser sí, però on aprèn de forma més natural, espontània, i on es contrasten els aprenentatges de l'escola és el carrer. És on el nen, la nena, contrasta si allò que fa a l'escola li serveix. I si no li serveix, moltes coses s'obliden. I si li serveix, és el que li queda, no? Algú també ha dit, alguns dels pedagogs han dit, l'educació és allò que queda un cop t'has oblidat del que has après. És que és això. I és el que passa en el carrer, no? És el que passa en el carrer. Per tant, com pensem, dibuixem, construïm la ciutat perquè faci aquesta feina com un agent educatiu, no? I com ho fem en l'espai públic. Aprendre de l'espai públic és això. Penúltima idea i acabo, aprendre l'espai públic. Entendre l'espai públic, la ciutat, com a contingut educatiu. Jo ho he dit fa molts anys, això, no? Jo recordo que em feien aprendre moltíssimes coses dels rius, dels mapes de les muntanyes de Catalunya, d'Espanya, del món, i encara ara he vist que les meves filles de secundària encara continuen portant aquells mapes on t'has de posar la tira de noms. No dic que això estigui malament, però jo encara ho he comprovat ara, i això us ho dic de veritat, fa mig any, a final de curs del curs passat, amb les meves filles ho vaig fer i estan acabant l'ESO i l'altre batxillerat, no? No sabien el nom de les muntanyes que veuen des de casa meu, ni els noms dels 4 rius que hi ha a Girona. Jo em pregunto si els nens d'Olot saben, segurament que sí, però m'agradaria també que ho comprovéssiu, les muntanyes que es veuen des d'Olot, el nom del riu que passa per Olot. Ja no us dic saber què ha passat en alguns dels llocs més emblemàtics d'Olot i per què es diuen com es diuen i quin sentit té el carrer dels Sastres, quin sentit tenen aquests carrers, per què són així, no? Conèixer la ciutat, és a dir, aprendre la ciutat, aprendre l'espai públic, és una manera d'estimar-lo, de sentir-te'n vinculat i de fer-lo educatiu per ell i convertir la ciutat en un potent agent educatiu també, no? I l'última idea, que tenc aquestes que deia ara, és aprendre a l'espai públic. L'espai públic en aquest cas es converteix en un contenidor, en un calaix, no? Quines són les institucions, els serveis, els programes, els projectes educatius que tenim vigents en els espais públics. Jo sé que un lloc com Olot, que teniu un potent projecte educatiu de ciutat, això hi és, però també sabeu que moltes ciutats de Catalunya això no ho tenen o ho tenen deficitàriament. I les que ho tenen, jo penso que el repte està en com ho podem treballar d'una forma més ben articulada. Aquí hi ha 4 o 5 criteris que jo suggeriré, però no desenvoluparé perquè vull que hi hagi un espai per parlar tots, que és el de la multiplicació. No es tracta de tenir-ne molts, sinó es tracta de veure si els que tenim arriben a tothom, a aquesta diversitat de públics que deia jo abans al començament. Segon criteri, la reutilització. Potser no en podem tenir molts, però els espais que tenim, si no en podem crear més, perquè no hi ha espai més físic per inventar, hi ha ciutats que han optat per fragmentar-ho per franges horàries i dir en aquest moment serà pels nens, aquest moment serà per la gent que passeja, aquest serà pels joves, aquest serà per la gent gran. És un criteri que potser pot ser útil en algun moment. O els clàssics i coneguts espais dels patis, no? Espais que es tanquen i que són mal agunyats i que mica en mica s'està aconseguint que es prengui consciència que és desaprofitar un espai, que es pot reutilitzar, no? Un altre criteri en aquest sentit, el de l'organització, no?
com organitzem aquests espais perquè hi participin directament, abans ho hem dit, els veïns, les entitats, els col·lectius, siguin ells els protagonistes de reutilitzar-los o de diversificar-los. Un criteri que avui estem fent, el d'importar i exportar, no? Com compartim coneixement sobre aquest tema. I l'últim és compensar. Per què compensar? Perquè probablement la ciutat més educativa és aquella ciutat que és més sensible a la gent que més ho necessita i que té més programes pensats per ells. Els altres ja se suposa que segurament, si en tens pensats per aquests col·lectius, jo no conec cap ciutat que hagi desatès els altres. Ja està, gràcies. Bueno, jo he anat llançant moltes preguntes i aquí hi ha gent que té moltes respostes, per tant... Doncs bé, si algú té alguna cosa a dir, reflexions, preguntes... Dius que la gent del treball està perdent. Que el treball s'està perdent, que hi ha més gent que no treballa que no. Llavors, una renda universal perquè aquesta gent pugui moure's o pugui viure, està pensat? O és una utopia, això de la renda universal? Jo va oberta a tothom, la pregunta l'ha fet mirant a mi perquè la distribució de l'espai que hem dibuixat és mirant-me a mi, però podem parlar tots. No sé, jo sé que hi ha un intent de renda universal en aquests moments que a Catalunya almenys s'està intentant implantar. Jo crec que és possible totalment. És possible per una raó molt bàsica. L'any 2016, l'informe que va fer Intermón Oxfam deia que l'1% de la població té la mateixa quantitat de riquesa que el 99% restant, el 2016. El 2017, un informe que he llegit ara fa poc, i ara no sé de qui era l'agència que l'havia fet, deia que les 5 persones més riques del món, el 17, ara ja, acaparen el mateix capital que tota la resta. Per tant, si això es redistribuís, ja sé que potser tal com ho dic jo ara és molt utòpic, però la pregunta és si és possible, la resposta és si un altre món és possible, això és possible, no? És a dir, els recursos hi són, el problema és com els redistribuïm. Per això ja és un debat que sobrepassa el model de ciutat educativa, és un debat de construcció de país, que un dia com avui hem de pensar que en un model de nova república algun d'aquests temes jo espero que siguin els propers que entrin a debat, no? Per què? Perquè això és canviar realment el model de ciutat. I una ciutat on hi hagués una renda mínima garantida a tothom, moltes de les coses que jo he dit molt ràpid segurament tindrien molt més sentit encara del que he dit, perquè el treball ocuparia un espai important de la vida, però hauríem de fer allò que ja pensem tots però que no acabem fent en alguns casos, que és que s'hauria de treballar per viure, però no viure per treballar, que és un model que moltes generacions, segurament els nostres pares en van ser uns exemples molt clars, que feien 2 jornades de treball per poder mantenir un nivell de vida, no té cap sentit, no? Aquí encara els horaris acabem de treballar a les 8 i les 9 del vespre. Clar, quins espais de convivència vols tenir si a les jornades laborals que tenim estan muntades amb aquests horaris? No n'hi ha. Amb això ens guanyen molts països del nord, ens guanyen de llarg amb això. A les 5 de la tarda la gent té possibilitat de fer altres coses, de trobar-se. Una altra discussió seria quins espais públics tenen i com estan pensades les ciutats, perquè acaben sent en espais privats on es fan les relacions després. Però el debat dona molt per remoure moltes més coses que estrictament l'espai públic. Per què mai pregunteu als nens i a les nenes dels espais públics i per què els adults es queixen tant? Bona vegada. Jo no tinc la resposta, aquí podeu respondre tots. Jo crec que tens tota la raó del món, que es demana menys del que s'hauria de demanar als nens i als joves de molts temes. Jo sé que hi ha moltes ciutats, i em penso que Olot també n'és una, que hi ha
consells de joventut o que hi ha audiències d'infància, no sé com, els noms aquests són diferents a diferents ciutats, però que hi ha determinats espais on es reuneixen els nens, se'ls demana l'opinió sobre la ciutat, l'alcalde els rep, per barris, per zones, però malgrat tot això, jo crec que les ciutats no han set molt sensibles als interessos i el que pensen els nens i els joves, tens raó. I que els adults es queixen massa, també deus tenir raó, segurament. No sé si algú hi vol afegir alguna cosa. No, només volia dir que respecte al model comercial, que anem a un procés d'uniformització de totes les ciutats, el que parlaves tu, que la gent aprèn al carrer, el model comercial que es vol imposar de cara al futur, anirem a Igualada, a Olot, allà on sigui qualsevol ciutat, i trobarem els mateixos comerços amb la gent que hi treballa no viu al comerç, la connexió que abans hi havia antiga del comerciant amb el ciutadà era molt propera, es preocupaven de la família, i tot això, aquest model era també un model educatiu, perquè hi havia una... A veure què en penses tu del procés aquest d'uniformització del comerç. Jo no sé el que passarà en els anys que venen, però que això està canviant a un ritme molt ràpid. Ja no és només que es perd aquesta relació amb el comerciant de barri, diguem-ho així, i del carrer Major, probablement, i de l'espai del centre de la ciutat, perquè s'exporta als centres comercials grans que es van creant a fora de la ciutat, sinó que l'altre element que hi ha, que és el pas següent, és que hi ha molta gent de les noves generacions ja ni van en aquests centres comercials, compren per internet. I els hi porten a casa la compra del súper i les compres de roba, de vestir i tot. Sabeu que hi ha unes quantes empreses d'aquestes internacionals que en 2 o 3 dies et porten el producte, te'l proves a casa, si no t'agrada no el tornes, tens totes les facilitats i comoditats del món. Jo no sé si això, si podem lluitar contra això. La pregunta ens l'hem de fer cada un de nosaltres. Hem comprat res per internet en els últims dies? Nosaltres fem ús d'aquesta compra del súper que te la porten a casa? Si molts de nosaltres diem que sí que ho fem, per la raó que sigui, perquè estem cansats i no tenim temps, per el que dèiem abans, no? Perquè ens és més còmode, perquè per anar al súper i que va fent cua allà i que tothom et mani a la pressa i que tant per tant ho fas així, doncs el model que vindrà de futur serà aquest. I potser les relacions comercials s'establiran en un altre espai o d'una altra manera que no serà amb el comerç estricte com el pensàvem avui. No ho sé, però lluitar contra això en aquests moments jo ho veig molt difícil. No sé si algú té alguna opinió més feta sobre aquest tema o creu que el model que vindrà canviarà radicalment. Si demanem als joves, jo estic a la universitat amb els joves de 18, 19, 20 anys i ells van amb aquesta idea, anar a comprar al súper, quina tonteria si t'ho poden portar a casa, perquè hi has d'anar. Perquè compra per internet. Segurament. Clar, el model d'acord, però el model de ciutat que ens vindrà, si sumem això, és un model que abans també en algunes sessions anteriors ha sortit, és un model on l'habitant d'aquesta ciutat, el valor que té és l'individualisme, que de fet és el model en el que estem. Els problemes són teus, t'has d'espavilar, el de l'emprenedoria és que si tu t'esforces molt i ets molt tossut i poses de la teva part, no pateixis que tu triomfaràs a la vida, i això tots sabem que no és ben cert. Jo no dic que no haguem d'estimular i que no haguem de recolzar, però creure'ns que això porta a l'èxit no és veritat. Això sol no n'hi ha prou. Fan falta moltes més coses, entre altres raons perquè tots no partim del mateix punt de sortida. N'hi ha que surten d'una família amb tots els recursos i s'esforcen una mica i tenen tot el suport i el coixí i triomfaran, i després són els que venen a les tertúlies i et demostren el model d'èxit de l'emprenedoria, i n'hi ha que aneu a buscar alguns nens per aquí al centre que juguen a la plaça i digueu-los que hi posin colzes i que d'aquí a 10 anys sortiran a la tele com a model d'èxit. Jo ho veig difícil. Fan falta moltes més coses que avui per avui no igualen les condicions, no?
Per tant, aquest model que ens fa tots individuals, que la carrera te l'has de fer tu, i si no has aconseguit l'èxit és perquè tu no t'has esforçat prou, és aquest model que també imposa aquests valors. Tu compraràs per internet, tu no hauràs d'anar allà, tu faràs tot, tu viuràs en un pis, els pisos, abans ho dèiem, les dades que donava en Joan abans a la taula anterior, era que més de la meitat de la gent de Barcelona, ens ha dit, jo no ho sabia, viu en pisos de 2 persones o menys. De 2 persones o menys. Això, un model de ciutat així, les dades jo no els tinc, però ho sé, que la Garrotxa és una de les comunitats on teniu gent més gran. I probablement aquesta gent gran, si compleixen els prototipus d'evolució que avui per avui, mentre no canviï, tenim, d'aquí 4 dies seran pisos on hi veuran dones grans de més de 80 anys. Perquè els homes es moren abans i perquè els fills es busquen la vida en altres llocs. Per tant, pisos on viurà una sola persona fins potser a 90 anys, i quin model de relacions estableixes en una ciutat. Clar, i aquestes persones necessitaran ajuda i probablement utilitzaran aquesta compra que els hi porten del súper si no li porta una treballadora familiar o algun assistent que té, no? Clar, com? Les vivendes d'aquesta gent gran que viu en pisos, que hauria d'haver-hi una manera que els poguessin utilitzar com un bed and breakfast, no? Turísticament, o per la gent, els visitants, que hi hagués una possibilitat econòmica i convivencial per a aquesta gent, que és el model bed and breakfast d'Anglaterra, no? Vull dir que sempre ha funcionat. En canvi aquí no hi ha maneres de tirar endavant. Bueno, o no s'ha pensat, o no... Hi ha els apartaments turístics, però això no és una altra... Bueno, això és no, però el tema aquest que seria una manera que la gent gran tindria recursos econòmics i també hi hauria una convivència bueno, que cada cap de setmana o de tant en tant tindria visitants de tot d'arreu que els podria donar, perquè segurament aquestes vivendes deuen tenir un parell d'habitacions lliures. En fi, que podrien... Jo em penso que aquí a Olot tenim experiències en pisos d'estudiants que acompanyen la gent gran, que sí? No sé. Que sí que hi és? No. Fes el córrer. Que corri. Algú més vol reflexionar sobre el que s'estava parlant ara? Sí, aquest de l'habitatge seria un altre tema i precisament aquí a la plaça, bueno, potser a la plaça no tant, però si anem per aquests carrers del voltant, tinguéssim una estadística de la quantitat d'habitatges buits que hi ha, és una mica sorprenent, perquè a més hi ha una manca d'habitatge per molta gent. I a més veuríem fins a quin punt, abans estaves parlant de que el conflicte és educatiu, jo diria que, en certa manera, l'arribada de gent immigrada, algú vol aparentar com un conflicte, evidentment és una dinàmica molt interessant, molt enriquidora, i són la gent que estan de nou recuperant aquest barri, bàsicament. També hi ha gent jove, etc. I a més, amb la singularitat de que aporten altres aspectes enriquidors també, vull dir que són peculiaritats i que tot això contribueix també amb aquesta dinàmica a enfortir les relacions, perquè curiosament són gent que tenen molta més facilitat de comunicar-se amb els veïns. Ho dic perquè jo ara fa poc que hi estic i amb els veïns nouvinguts des del primer dia hi ha una relació de franquesa i de saludar-se i en canvi els que som d'Olot de tota la vida sembla que això costa una mica més. Això seria una cosa que m'ha semblat interessant, l'aspecte que has dit quan el conflicte és educatiu i la dinàmica que genera és el que permet avançar i superar i aprendre. I en quant a això del comerç que deien Toti, jo penso que efectivament les franquícies i la quantitat de la venda, evidentment a través d'Amazon, això esborra el comerç local, però també penso que hi ha altres models de distribució, de venda o d'intercanvi que són realment nous i que segurament marquen tendència, com poden ser, per exemple, les botigues de segona mà o l'intercanvi de serveis. O bé, per exemple, en el cas d'Olot, les xarxes de consumidors que fan compres de determinats productes, o el que aquí seria, per exemple, l'ecoxarxa que ho barreja tot, o sigui, que fa
intercanvis de serveis, intercanvis de productes, etc. Vull dir, això ara és una mica embrionari, però jo crec que també són tendències que probablement s'aniran enfortint amb el temps. I no sé, volia dir una altra cosa, però ja està. Si voleu podem fer una o dues reflexions més i ja podem anem tancant la jornada. No sé si l'Eduard, com el consorci, vol tancar la jornada amb algunes paraules o... Vine aquí al sofà, vine aquí al sofà. Seu com si fossis a casa. Pots estar còmode aquí, Bueno, només per tancar, perquè ja és tard, a més molts ja fa des de les 7, quarts de 8 que estem voltant per aquí. Una mica agrair a la gent que us heu quedat fins al final. Del matí, sí, de la tarda no. I llavors agrair una mica a la gent que ha anat vinguent a les xerrades, hi ha gent que ha vingut a més al matí al laboratori, que era un espai més per pensar i per pensar sobre els temes de veïnatge. Llavors això és un projecte que hem fet conjuntament amb l'Ajuntament i la Universitat de Girona, que hem col·laborat amb molts professors de la Universitat de Girona que han estat vinguent aquí a xerrar, un d'ells és en Pere, però amb l'Anna Planes que ho hem estat organitzant una mica i hem anat pensant el format. Agrair en Genís, que treballa amb mi al consorci, que ha estat pensant en mi com ho podríem fer això d'ocupar els carrers i parlar amb la gent i conversar i oferir espais per parlar sobre espai públic, sobre veïnatge, sobre proximitat. I a la Marta, que s'ha encarregat de l'escenificació i que ha estat muntant i tot, i en Jordi i l'equip d'atenció a la comunitat amb la Marta Ayala també, la Carme, l'Irene, tota la gent que hem estat aquí muntant, desmuntant, que hem facilitat que es generessin converses i que la gent que passés avui pel carrer poguéssim tenir un espai per pensar com recuperem la ciutat per les persones i com recuperem el carrer per saludar, per dir-nos bon dia, per preocupar-nos els uns pels altres i per fer veïnatge en definitiva. Llavors una mica per tancar, donar les gràcies a tothom i esperem que puguem fer aquest projecte una altra vegada l'any vinent o quan sigui i ens veiem. I gràcies per venir, escoltar-nos i conversar.